Com ja sabeu, cada un dels nostres aventurers va ser segrestat pels Drow, la variant més fosca de les espècies èlfiques. Éssers de pell grisa i cabells blancs, amb poca tolerància a la llum solar, i per tant, habitants de l'infrafoscor. I allà és on es van despertar. La foscor ho inundava tot, i tan sols de tant en tant una espurna de llum tènue dibuixava les seves siluetes i la dels seus companys. No estaven sols. A la cel·la hi havia un total de 17 presoners. Es trobaven tancats en una cavitat excavada a la paret d'una gran cova. Fora de la cel·la, un precipici. La caiguda era més profunda del que arribava a la vista, i els ponts penjants que ho connectaven tot no semblaven gaire segurs. Una xarxa de teranyines s'estenia uns metres per sota d'on ells estaven situats. I les enormes estalactites servien d'habitatge pels Drow i com a punts de control. Aquell lloc era Belkinbeth, una presó subterrània que, sens dubte, et fa perdre l'esperança. Així va ser com va començar la nostra història. I ara, a dormir.